Sí, bona nit. Nosaltres començarem amb els decrets i després passarem a la segona ronda a la Junta de Govern per a no cremar totes les possibilitats i direm alguns perquè n'hi ha una montonada, si no tallarem d'ahí per allà. El primer és, voldríem saber, és el decret número 1063. Com està l'assumpte dels contenidors, el recurs contenciós i com va? Perquè només entrar, vostès, va haver un recurs per part d'Adif per aquella de la paralització, com se troba, en quina situació i què pot comportar per al nostre Ajuntament. El 1082 és l'aportació econòmica per lloguer a la Casa Andalusia. No s'han fet cap aportació a ninguna associació del poble, salvo les esportives, la penya i alguna coseta més, alguna més, i és si ha cobrat alguna cosa del 2011 per al lloguer, si no ha cobrat res, que a nosaltres han dit que no, si està previst, no hi ha la part com a associació, sinó la part com a lloguer, que era la que se comprometria aquest Ajuntament. Quan estaven vostès en l'oposició, i nosaltres també, criticaven la disparitat de criteris en quant a l'assignació a les escoles esportives. Criticaven tots com se diferenciava parlant i exclusivament de futbol, a lo que en aquell moment era l'escola municipal, i criticaven vostès i nosaltres de que se li adjudicara 60.000 euros, mentre a la resta o anava en perjudici, lògicament, de la partida econòmica de la resta dels clubs. Vostès han entrat i han fet la mateixa. Voldrien saber per què. Per què vostès mantenen, a pesar d'haver criticat mentre estaven en l'oposició, aquesta diferència de criteri per a que l'escola municipal, ara Silla Club de Futbol... Quina és la quantitat que li han donat al Silla, per favor? Pues li diré el decret 1.300... Ara mateix, li vaig a dir. Esport 1.370, perquè va en dos partides. L'han fet molt bé i l'han partit perquè no s'adonem, però bueno, suposo que serà per això. En un decret li donen vostès 36.000 euros i en l'altre 17.500, si no recordem mal. Si la partida econòmica era, i que vostès assignaven inclús en el pressupost per a l'any que ve, per a aquest any, de 95.000 euros per als convenis esportius o de despeses esportives, només sumant el conveni que vostès signen en totes les escoles, inclosa també el Silla, ja pujava 98.000. Si a més fan un conveni a part de 36.000 euros, vostès m'explicaran, o explicaran al poble de Silla per què mantenen aquesta diferència i només la rebaixa perquè a tots els clubs esportius, primer el govern anterior li va rebaixar el 25%, quan entraren vostès li tornaren a rebaixar, no sé si és el 15 o el 20% també del que ja estava aprovat, i en conseqüència a una entitat esportiva sí que el mantenen i a la resta no. Nosaltres no discutim els diners que se li donen, ni discutim el repart. El què? Que crec que no ho ha vist bé perquè ara li ho explicarem perquè no és així. Ara i després jo li llegiré els decrets i que vostès no han anul·lat ningú, perquè estan en vigor, I mentre vostè m'ho explica jo li buscaré. Voldríem saber també per què l'escola matinera no ha eixit a concurs. S'acabava el plec, tornaren la fiança i tornaren a assignar-la a dit. La cosa és per què no s'ha sacat a concurs l'escola matinera. El decret 1904. Voldria que ens explicaren què van a fer o què anem a fer perquè l'Ajuntament ha perdut en aquest recurs que ha guanyat Llanera vora 92.000 euros per unes obres que en teoria tenia que haver fet l'empresa però que el govern va contratar a una altra i ara aquesta empresa no vol pagar-les perquè ja no l'ha fet. És en quina situació o si anem a demanar-li algun tipus de conveni per a que aquests 92.000 euros que tenia que fer en obra ho faci d'una altra manera o ja l'hem perdut directament aquests 92.000 euros a no complir el contracte. 1910.
És veritat que les aportacions als grups municipals tarden, però bueno, poquet a poquet van llegant. No sé si és un error o és que vostès estimen molt al PP i no tant a la resta. I és en el decret 1910, tots els grups polítics tenim una aportació i el PP té dos. Per què aquesta diferència? I a més, no és la quantitat que es toca, sinó per damunt de lo que té assignada. Desconec si és un error, però bueno, la suma està ben feta perquè jo també l'he sumat a veure si hi havia alguna equivocació. Jo ja entenc que vostès han de mimar al PP, però no el mimem en diferència a la resta, i per tant, si al PP van dos, a l'oposició també que vaig en dos. És el 1910. 1915. És un altre recurs contenciós per la indemnització per danys d'Urbalsa. Ha presentat recurs, nosaltres en el plenari aprovàrem tres coses, diguem, en relació a les torres o les parcel·les que tenia Urbalsa. La pregunta és si solament han recorrido la part de la indemnització o el perjudici de nivell econòmic que nosaltres li demanàvem per no haver pagat la parcel·la en el moment que tocava. I la resta sí que se donen per satisfets en què la parcel·la torna, o és aprovació plenària, en què la parcel·la tornava al poble, que mai havien pagat, doncs estava ahí i solament és la part econòmica per prejudicis en la venda. I el 1919 estem igual en recursos que nosaltres sempre contra l'Ajuntament. Ens obliguen a pagar les costes. És en 1919. La consideració era a què ens obliga a part de pagar les costes. Si n'hi ha alguna, perquè parla la sentència de la ejecución de las obras y reparaciones establecidas aparte de las costas de la sentencia. I el 1958, i acaba, no, doncs quedem ahí i no obliguem tot.